Bé, gràcies al Ramon per la introducció que ens ha fet, per convidar-me. Molt content de ser un antropòleg entre artistes. Cada cop ens barregem més. Ja van ser els surrealistes francesos els que van dir que ciències socials i arts i ciències socials anaven de bracet a l'hora de reflexionar sobre la cultura contemporània, el destí de les societats, el destí de la convivència en societat, i per tant dir-vos d'entrada que em trobo ben còmode entre vosaltres. Mireu, jo el que faré... De quanta estona disposo? Una horeta. Bueno. Us faré una mena de genealogia, aquesta cosa també tan francesa, de l'espai públic. És a dir, si hem d'estar una tarda i un matí parlant d'espai públic, de com hi intervenim, de què s'hi esdevé, potser que fem un recordatori breu, 2.000 anys d'història d'espai públic, per decidir entre tots i totes de què estem parlant exactament, perquè és habitual parlar de l'espai públic com si fos un subjecte capaç d'actuar i no és així, som les persones les que actuem a l'espai públic. L'espai públic és un espai físic i, si de cas, al final de la meva intervenció ja decidiríem si és públic o no. Mireu, com us ho explicaria, això? Jo agafaré una festa que tots i totes coneixeu, que és el Carnaval, el Carnestoltes, perquè molts teòrics, i jo hi estic d'acord, diuen que és la matriu de totes les arts actuals. Amb alguna reserva s'ha dit, es diu, que el Carnestoltes primigeni, el de fa 2.000, 3.000, 4.000 anys, era una festa que incloïa totes les arts. Això vol dir que un cop desgranada aquesta festa, d'aquesta mena de matriu festiva, d'allí en surten, grosso modo, arts plàstiques, poesia, recitació, literatura, rues, circ, disfresses, danses. Aquesta mena de festa que condensaria bona part del que avui nosaltres desgranem a les escoles com a arts. I us volia convidar que féssim un exercici de viatge en el temps. Si ens en anem ara fa 2.010 anys, segons les llegendes compilades en un llibre de llegendes, que és la Bíblia, van crucificar un senyor que es deia Jesucrist i el van crucificar a l'espai públic en unes dates molt concretes, el desembre. Podrà ser veritat o no, però concorda molt bé amb el que vull dir. Al desembre, a Europa, fa 2.000 anys, les festes de Carnaval començaven, les festes d'hivern, les festes de Carnaval, començaven l'1 de novembre, Tots Sants, o perquè ens entenguem el Halloween, que es diu ara, i s'acabaven a finals de març. Duraven 1, 2, 3, 4, 5 mesos. Aquesta època de festes esbojarrades, de festes terribles, de festes que de vegades acabaven amb morts, aquests 5 mesos de disbauxa, coincideixen amb l'època més freda de l'any, que és l'hivern, que és l'època en la qual la natura, el camp, no dona res. S'ha segat tot el que es podia segar, s'han recollit els fruits de la natura i s'han guardat i venen 5 mesos d'estar a casa a la vora del foc. Hi haurà moments que tot us semblarà molt obvi, però després veureu on vull arribar. Per tant, l'avorriment és general, no és broma, l'avorriment a Europa durant els 5 mesos aquests de l'any és general, i la gent es dedica a fer festes. Es dedica a consumir el que té guardat. Es dedica a... És una època de creences màgiques. Es dedica a demanar a la natura allò que precisament no pot fer. Guarnim l'arbre de Nadal i pengem uns fruits simbòlics just l'època en què l'arbre, genèric, no dona fruits, etc. I són dies grassos, que es diu, paraula francesa també, són dies en els quals els graners estan plens i no hi ha res més a fer que anar-los buidant. És així que neixen les festes de Carnestoltes, els Reis Mags, el Pare Noel, Tots Sants, ara no, però abans el cristianisme era una festa bastant, diguem entre cometes, bèstia, es visitaven els morts, s'obrien les tombes, es despertaven els morts.
I tantes altres festes. Després de Reis en venen unes quantes més, almenys pel que jo sé a Catalunya, amb paral·lelismes a França, al Regne Unit, al món celta, tenim Sant Antoni Abat, tenim la Festa dels Burros, tenim infinitat de festes que tenen a veure amb, per una banda, un trencament de les normes socials, podríem dir, que com tots i totes sabeu és una manera de reafirmar-les, és a dir, tot fent veure que trenquem les normes, l'únic que estem fent és recordar-les durant unes petites hores, el Carnestoltes se surt de mare, i l'altra característica principal, a part d'aquest trencament de les normes, és l'ocupació tumultuosa de l'espai públic. Aquestes festes no s'esdevenen a casa fa 2.000 anys. Ara sí, però ja hi arribarem. Fa 2.000 anys aquestes festes era tothom al carrer a trencar-ho tot, metafòricament. A vessar les reserves de vi, a llançar el gra que tenim ammagatzemat, a malbaratar, que és la tercera característica principal de la festa, a derrochar, en castellano, els béns acumulats. Com us deia, fa 2.000 anys, Jesucrist és executat a l'espai públic. I ho és després d'haver-lo dut en rua, diríem, o en processó, amb la creu, fins que és penjat a la creu i mort. Un incís, un parèntesi. Us he dit que això és el desembre, i al desembre, a la Roma imperial, se celebren Carnestoltes. Se celebren les Saturnals, les Lupercals, les Matronals, festes carnavalesques de primer ordre, que suposen una quarta característica d'aquest tipus de festes, que és la, com us ho explicaria, la coronació transitòria d'un personatge de broma, el rei del Carnestoltes. Els Reis Mags són personatges de broma. El Pare Noel és un personatge histriònic, bromista, entranyable, divertit. Doncs bé, se sap, alguns teòlegs ho diuen, no ho diem els antropòlegs, ho diuen alguns monjos de Montserrat. Se sap que Jesús és sacrificat durant les Saturnals, el carnaval romà. És sacrificat en un dia de fastos, en el primer dia de fastos possible. Els dies anteriors són dies nefastos, en els quals no es pot celebrar res. El primer dia possible de festa, agafen a Jesús, li posen una corona falsa, corona d'espines, fan un rei de broma, li posen un mantó porpra i el maltracten fins a morir. Això a la Roma imperial passava. I us haig de dir una cosa, l'últim rei de Carnestoltes, l'últim personatge, executat durant un Carnestoltes a Europa, data del 1842, és a dir, no fa gaire. Durant aquest tipus de festes s'agafa el boig del poble, el deformat del poble, el discapacitat, o el criminal, Jesús era vist com un criminal, o el delinqüent, se l'omple de tots els honors mentre duri la festa i quan s'acaba la festa se sacrifica el personatge, que de fet és qui representa l'esperit de la festa. Sacrificat el personatge, acabada la festa. Ara són ninots, però fins no fa gaire eren persones. A Barcelona s'han sacrificat molts delinqüents o molts presoners, etc. Sempre deixant la possibilitat que si el presoner o el boig o qui fos sobrevivia al maltracte, se li perdonava la condemna. Jesús no va sobreviure a la creu i va morir com un rei de les Saturnals romanes, insisteixo. No ho dic jo, teòlegs solvents saben que aquesta tesi, o sustenten aquesta tesi d'una manera o altra. Anem a l'espai públic. Dit això, aviam. Mor Jesús i s'instaura el cristianisme i és una època, els primers 5 segles, de l'1 al 5 o de l'1 al 7, és una època on l'espai públic no deixa de ser un lloc una mica desdibuixat, un lloc on la gent s'hi expressa però no gaire, les elits fan les seves festes a cobert o amb pràctiques més o menys circenses o d'espectacle, vull dir, l'àgora o el circ romà és un espectacle on la gent va d'espectador, però l'espai públic, els carrers, les places,
És un lloc, per dir-ho de manera planera, poc utilitzat. El poble i les elits, tota la societat, no trepitja l'espai públic a no ser que sigui per les elits mostrar-se en públic, mostrar i demostrar qui són, i si no, els carrers la funció que tenen, simple i llanamente, que diuen, és la funció de trànsit. Això fins al segle VII, VI, VII, VIII. A partir del segle VIII-IX, l'edat mitjana, les ciutats s'emmurallen a Europa, tota l'estona parlo d'Europa. S'emmurallen a causa del que s'ha vingut a dir, el que aquí diem invasions bàrbares, el que els alemanys diuen migracions bàrbares, però parlem del mateix. Les ciutats s'emmurallen, es tanquen. I aquí és quan l'espai públic, a Europa, comença a tenir sentit. En haver-hi una muralla, en ja no poder sortir, posaré exemples molt planers tota l'estona, en no poder sortir a berenar al bosc i haver-te de quedar intramurs, la plaça, de cop i volta, cobra un sentit inesperat. És un lloc intensament utilitzat per tothom. I aquí és quan comença, crec jo, el que se'n diria el control per l'espai públic, de manera reglada, coneguda, es pot historitzar, el control administratiu, el control burocràtic, el control del poder sobre l'espai públic i les impugnacions periòdiques que fa el poble envers aquest control. Segle IX. La plaça del poble, de la vila, esdevé, com deia el Ramon, o com ja avançava una mica el Ramon, esdevé un lloc, en podríem dir de lluita simbòlica, on tothom hi vol concórrer. I aquí el Carnaval, recuperem el Carnaval, esdevé, per primer cop i fins avui, una eina política o una eina d'ús de l'espai públic o de control del mateix de primeríssim ordre. Primeríssim ordre. Tothom celebra el Carnaval. Penseu que ara que està de moda parlar de participació, els carnavals del segle IX i X són festes participades al 100%. No hi falta ningú. I si cal treure algú que hi ha a casa perquè no pot caminar, el treien i el posaven a la plaça perquè assistís a les festes de Carnaval. Per tant, el problema de la participació no existia. I tant és així, tan participades eren aquestes festes i tan aprofitades pel poble per queixar-se, per ironitzar, per satiritzar, per impugnar, per destruir simbòlicament l'ordre imperant la resta de l'any, tant eren utilitzades així aquestes festes que al segle X s'edita la primera prohibició del Carnestoltes a Europa. Curiosament s'edita a Dijon, a França, perquè aquell any moren 80 persones durant les festes del Carnestoltes. Sabeu que els carnavals, ara les guerres són de confeti o de caramels, però llavors eren amb pedres o alguna cosa més. Això entre el poble. També sabeu que els Carnestoltes eren aprofitats per les elits per entrenar-se, és a dir, els nois de Casa Bona anaven a la plaça on hi havia la festa, anaven a cavall i s'exercitaven amb l'arc, provocaven alguna mena de tensió i si algú s'escapava li disparaven una fletxa. Una mica el mateix que fa la policia ara, llavors es feia així. Primera prohibició a Dijon, segle X, i comença el que seria pròpiament l'arqueologia aquesta que us estic fent de l'espai públic, que arriba fins avui. Al segle XI hi ha dos actors polítics principals, que és l'estat feudal i l'Església. Aquests dos actors polítics es reparteixen el control de la societat. La tercera pota del que estic dient és la societat, el poble, la gent. Té tant d'èxit el Carnestoltes popular, el Carnaval popular, que entre el segle XI i el segle XVI, fins al Renaixement, és prohibit arreu un any i un altre, i un altre, i un altre. I no és prohibit només mitjançant lleis, sinó que comença a ser usufructuat, imitat, i acabaré parlant d'imitacions de models, comença a ser imitat pels senyors feudals i pels capellans. Primer els capellans, l'Església. Què fa l'Església? I això també us semblarà broma, però no ho és. L'Església és buida, al segle XII, al segle XIII, al segle XIV, normalment buida, i la taverna és normalment plena.
I a dins de la taverna hi ha gent que recita poesies, llegendes, canta, balla, fa malabars. Imagineu qualsevol imatge de pel·lícula de Hollywood és vàlida. És una època, al segle XII-XIII, on el capellà, per atraure fidels, esdevé un clown, una mena de pallasso. La litúrgia eclesiàstica copia maneres de fer pròpies del carnaval, copia descaradament. Això socialment es fa de manera inconscient. Culturalment això és inconscient. Després és molt fàcil fer arqueologia de la cultura i adonar-te que l'Església copia certs mecanismes carnavalescos propis de la retòrica, de la poesia, de la literatura popular, de la posada en escena, de la disfressa, se'ls fa seus de cara a seduir el fidel i que entri al temple. I així neix la missa cantada, les festes dels bojos a les esglésies, encara es fa a Montserrat, l'abat dels bojos es fa cada any. Així neixen les paròdies de la litúrgia, la missa de l'ase, la missa del gall, era una paròdia, fins al punt, i això ho trobareu als llibres, fins al punt que, oi que està de moda, o ha estat de moda per Carnaval disfressar-se de monja, libidinosa, de capellà desmadrat. Bueno, els primers que ho fan són ells, els propis capellans. Els inventors de la rua, de la famosa rua de Carnaval amb carrosses i disfresses, és l'Església Catòlica. Els capellans, durant les festes d'hivern, surten de l'Església en processons de to buf, satíric, autoparodiant-se, despullant-se, aixecant-se els vestits, acompanyats de tota la iconografia de to sexual, etc. Això s'inventa a la França. Rabelais, pels que sou francesos, retrata molt bé aquest món entre eclesiàstic i satíric i pallassesc. I tenen èxit. La plaça i la taverna es buida i la gent a l'hivern comencen a missa. Pel seu costat, els senyors feudals, per no perdre corda en l'assumpte del control de l'espai públic, ergo el control de la gent, és el mateix. Recordeu que és la gent qui fem l'espai públic i, com diu el Jordi Borja, de vegades l'espai públic pot ajudar a fer-nos, això també és cert. El senyor feudal deia: manlleva, copia, imita tota aquesta manera de fer del poble, aquesta posada en escena carnavalesca, de cara a presentar-se a si mateix com a poder. Fa el mateix que l'Església. És una mena de màrqueting festiu. És a dir, les entrades reials, la pompa de les entrades reials, en el cas dels senyors feudals, la pompa del Corpus Christi, en el cas de l'Església, les carrosses, les lluentors, els vestits, les disfresses, són disfresses. Els vestits de Lluís, el déu Sol, són disfresses. Manlleven recursos típicament festius. Amb tot plegat, aniré més de pressa del que pensava, amb tot plegat, un cop buida la plaça de gent, diguem-ho així, un cop servit l'espectacle tant de l'estat feudal com de l'Església, la gent que tradicionalment celebrava el Carnestoltes encara ho fa, evidentment, però arribats al Renaixement, l'espai públic es reomple i aquest cop no d'actors, sinó d'espectadors. Durant el Renaixement, tota aquesta cultura festiva popular, tota aquesta manera hipercreativa, aquesta hipercreativitat d'hivern dels pobles d'Europa, queda reduïda a aquests mateixos pobles expectant o mirant el seu senyor o el seu bisbe, com deambula pel carrer, com fa missa, com fa un discurs, com fa una gesta, en el sentit de les batalles de nobles al mig de la plaça, etc. I el poble, el menú festiu o d'ocupació de l'espai públic, queda reduït a petits moments. Si el Carnestoltes durava 5 mesos, l'any 1600 ja dura 3 dies. Si el Carnestoltes, insisteixo, anava de Tots Sants fins a finals de març, al segle XVI-XVII es redueix a 3 dies l'any. Dit això, aquests últims 3 segles, del XVII al XX,
passen poques coses més. L'espai públic ja està controlat, podríem dir, ja hi ha tocs de queda. Abans del segle XVI no existeix la paraula toc de queda, és una invenció del XVII. Ja hi ha lleis romanes del XVII que ja especifiquen a quines hores es pot orinar i a on, a l'espai públic, quan s'hi pot menjar, què s'hi pot menjar, qui s'ho pot menjar. Això no és nou, però tampoc és tan vell. I arribats al segle XVII, el Carnestoltes, que és el protagonista d'aquesta història, rep una tercera refundació, diguem-ne així, perquè entra en joc un tercer actor polític, que és la burgesia. Ja sé que al segle XVII no hi ha burgesia. Hi ha una protoburgesia, hi ha una menestralia, hi ha un tímid inici del que seria la revolució industrial, tot i que falten 200 anys encara. La burgesia vol la seva porció d'espai públic. I què fa? Torna a fer exactament el mateix. La burgesia omple les ciutats de llocs on asseure la gent a baix i representar-se a dalt. El teatre, la biblioteca, el circ, qualsevol prosceni o escenari és vàlid. En el cas del poder, això els francesos ho anomeneu teatrocràcia en castellà, bé, és més vell que la gana. El nou poder necessita representar-se en públic i imita un cop més els mecanismes festius que també emanen de l'espai públic per mostrar-se a la gent. Amb això arribem a la revolució industrial i possiblement la quarta actualització d'aquest tipus de mecanismes festius, que ara explicaré com funcionen, s'esdevindria a mitjans del XIX, del segle XIX, que és que quan les grans masses treballadores necessiten impugnar alguna cosa, queixar-se d'alguna cosa, la revolució, que deia el Ramon, tornen a imitar mecanismes típicament carnavalescos o festius. La manifestació, una vaga, una manifestació, és una rua que crida consignes. La granota blava de l'obrer, i no em malinterpreteu, és una disfressa. Recordeu, un breu parèntesi, recordeu que si tots són persones, recordeu que els grecs, que anomenaven les coses pel seu nom, persona en grec vol dir màscara. Etimològicament, químicament pur, persona vol dir màscara. És a dir, la granota blava de l'obrer que al segle XIX surt en massa a cremar una ciutat perquè està descontent amb les condicions de treball, no deixa de ser una gran festa, una gran orgia, diguem-ho així, de foc, en aquest cas, carnavalesca. Una altra cosa és que el to o la idea que s'intenta expressar sigui d'un color o d'un altre. I arribats al segle XX, i ara us passaré unes fotos que parlaran de tot el que acabo de dir, l'espai públic, jo diria, ja em corregireu, jo diria que està hipercontrolat o normativitzat, i no soc catastrofista, no ho dic en el sentit de queixa. Les pròpies condicions de vivència en societat, una ciutat com París o com Barcelona o com Madrid, necessita de normes de convivència i totes, o el 99% de les normes de convivència, s'apliquen a l'espai públic. Qui pot fer què, quan, com i de quina manera? Al segle XX, principis del segle XXI, l'espai públic és subjecte de revisió. Per sort, el poder, les administracions, des de la més petita a la més gran, comença a entendre que o tenyeix una altra vegada l'espai públic de creativitat, de festa, d'expressió popular o professional, és igual, o té les de perdre. I ara us explicaré per què. Us porto unes fotos que no sé si... Jo aquí no les veig. Mireu, és molt senzill. Són fotos evocatives. Això és Aragó. Això és una festa de carnaval amb el ninot, aquest ninot que ja us explicava que el 1846 encara era una persona, encara s'executava una persona, ara és un ninot. Això és, a veure si me'n recordo, el carnaval de Biesca? Bielsa, gràcies, Bielsa.
La participació, gràcies, la participació és del 100%. No cal, o no ha calgut, cap estímul. No ha calgut que la regidoria de Cultura estimuli la participació. Per què? Perquè l'espai públic està molt poc regulat. Tot s'ha de dir que és una localitat petita. L'espai públic, aneu-hi, vindria a ser com us voldria posar un exemple, però si tots són de llocs diferents no el posaré. És un espai públic molt reduït i molt poc normativitzat. Tant és així que quan s'hi vol fer alguna cosa, la participació és altíssima. El mateix, és el mateix carnaval, una persona bevent al carrer. Són fotos evocatives. És perquè entengueu com devien ser els carnestoltes o les festes populars ara fa bastants segles. Això és una il·lustració d'un carnestoltes a Barcelona. Ja ha canviat, això és el 18. Hi ha espectadors, enteneu? Tota aquesta gent d'aquí baix són espectadors, pel mig desfilen les autoritats el dia de carnestoltes. Per què? Perquè el carnestoltes popular està prohibit. Aquesta és la pinta que fan en aquest que us acabo de dir. Mireu, us explicava abans que el capellà esdevé una mena de bufó, una mena de clown per atraure fidels a l'església. A la catedral de Barcelona hi ha enterrat mossèn Borra, capellà, i bufó a la cort del rei. Mossèn Borra donava, feia missa, administrava la fe, batejava, absolia, confessava i treballava de bufó a la cort del rei. Era saltimbanqui, feia malabars, es baixava els pantalons, humiliava el rei. Capellans bufons n'hi ha hagut molts al llarg de la història i de molt coneguts. Més exemples. Us en vull trobar un de violència. Perdoneu que vagi de pressa, em pensava que tenia més estona. Mireu, aquest personatge és extremeny, això és Extremadura. Si algú el coneix, és un personatge que es diu Jarramplas i és una reminiscència, un residu d'allò que us deia d'executar a l'espai públic entre tots, per tant, participació del 100%. Penseu que executar algú entre tots fa que aquest entre tots siguem u i ens sentim una comunitat. El Jarramplas és un personatge que fins al 1790, 1800, era un noi del poble que a voluntat pròpia demanava ser-ho. Jarramplas es disfressa d'esta guisa, amb aquesta pinta, i fa un circuit ritual per tot el poble d'El Piornal, és un poble. L'Ajuntament diposita piles de naps, això són naps que pesen 1 quilo, a cada cantonada del poble, i tot el poble, les àvies, les senyores, els senyors, els nens petits, executa un ritual hiperviolent. És apedregar a la persona que va amb aquesta disfressa tocant un tambor fins que caigui a terra. L'últim mort del Jarramplas és de l'any 81. Va morir el noi. L'any 81, del segle XX. No parlo de l'edat mitjana. Aleshores es va canviar el traje i ara el traje és de fibra de carboni. Abans era un vestit normal, una disfressa. Bé, l'origen de tot això és que durant el Carnaval s'agafava un criminal, un pres, un discapacitat, que a voluntat pròpia deia, mireu, jo vull fer de Jarramplas aquest any, si aconsegueixo fer tot el recorregut, em salvo. Si moro pel camí, doncs mira, ho he intentat. La llista per fer de Jarramplas està plena fins l'any 2029. Tothom vol ser-ho. Per què? Perquè durant un any, si ets el Jarramplas de l'any 2010, ho tens tot pagat al poble. Ets un rei. Ets un rei. Tot això era simbòlic, però ve d'algun lloc. Ara mateix, quan el personatge no pot més, diu basta i s'acaba.
Lligat amb el que deia abans del control de l'espai públic, la gent d'aquest poble, exercint un ritual certament violent, però podia ser qualsevol altre, de reafirmació del poble contra el mal, contra el rei, contra el caos, contra el que vulgueu que representi aquest personatge, que pot ser qualsevol cosa, executant-lo, dilapidant-lo en el poble, i a més recorrent tot el poble, no es deixen ni un racó, el que fan és apoderar-se del seu espai públic. Signar la propietat d'aquest espai públic, de dir, escolti, nosaltres aquí fins i tot matem, si cal. És un espai públic molt poc regulat. No es discuteix que això hagi de ser o no ser, això és. Segurament si aquest ritual fos, us poso un exemple molt ràpid, la Ashura pakistanesa que es fa a Barcelona, la comunitat pakistanesa a Barcelona fa el ritual de l'Ashura cada any, que és una processó de flagel·lació. Clar, fa 4 anys que ho fan. El primer any el revuelo mediàtic va ser enorme, perquè era sang, i els pakistanesos feien un ritual que per ells és una cosa tirant ho fan 4 gats. Bueno, era l'espai públic, i l'espai públic, com bé sabeu, és sagrat. Què feien aquells flagel·lant-se per un carrer de Barcelona? Es va haver de redactar una norma a l'ús sobre quin tipus de flagells podien portar, quin recorregut farien, no fos cas que et dotessin l'espai públic d'un significat que no convé. Anant més cap aquí, mireu, aniré molt de pressa perquè... Anant més cap aquí a l'espai públic, és difícil això. Abans de la Guerra Civil, a Catalunya, Espanya en general, hi va haver un rebrot del que en podríem dir ocupació de l'espai públic per part de la gent. Abans de la República, vull dir, posem del 1902 al 1936. Això és un carnaval a Barcelona espontani. Això que vindrà ara és el mateix carnaval oficial, és un ball al Liceu. Però el que jo us vull... Això és el carnaval oficial de Barcelona, d'aquests anys, espectadors i el poder, les marques comercials, en aquest cas, mostrant-se, espai públic com a lloc de... Això és la Setmana Tràgica, no té res a veure, això és un enterrament de Carnestoltes. Això és el mateix carnaval, amb gent berenant a l'espai públic. Ara està prohibit, això. L'ordenança del civisme de Barcelona prohibeix beure alcohol a l'espai públic. Fa 70 anys era permès. No em negareu que són concepcions distintes de l'espai públic que van i venen. Però jo us volia ensenyar aquesta. Això és un grup d'homosexuals, de gais, a la Gran Via de Barcelona, celebrant possiblement el seu últim Carnestoltes. L'any següent era la Guerra Civil i 3 anys després era el franquisme. I durant el franquisme això era impossible. Però el mateix espai públic on 4 gais o 5 juguen a una mena de love parade, ara se'n diria, disfressats, fent el que vulguin a l'espai públic, anys més tard, el mateix espai públic, la mateixa via, el mateix carrer de Barcelona, a veure si us ho trobo. Aquest ratolí no va gaire bé, Anys més tard, el mateix carrer és ocupat tumultuosament per una manifestació franquista. I com l'ocupen? Utilitzant un cop més un recurs propi de la festa, que és la sàtira. Això és una manifestació en contra de la ONU per part d'adeptes al règim. I ho fan amb una pancarta caricatura. 3 anys abans, 4 anys abans, 10 anys abans, els homosexuals al mateix lloc demanant el mateix a la mateixa via, que és expressar-se. I ara me'n vaig al final, perquè em sembla que ja he consumit el temps. Què és el tema que ens ocupa? Espai públic, creativitat, control, participació, com generar participació, quin paper tindrien, no sé si dir els artistes, quin paper tindrien els creadors, o per què no dir que tothom és creador i per tant quin lloc li assignem a l'espai públic.
Aviam, això és el Carnestoltes oficial de Barcelona. I el Carnestoltes oficial de Barcelona, us ho puc dir jo, que l'he estudiat durant molts anys, és un fracàs de participació. S'hi destinen milions d'euros. Es fa merchandising. Hi ha cartes de l'alcalde cada any dient sisplau participeu, la festa la disbauxa, som els millors. No me n'enric, és així. És un model que pugna per omplir l'espai públic de consignes oficials. I és un model que al meu modest entendre, quan la consigna és massa oficial, quan la invitació a la participació ve massa envernissada, encarreguen cartells al Mariscal, al Joan Brossa, quan tot ve massa envernissat d'oficialitat, que no dic que estigui fet amb mala fe, la participació o els temes de participació, jo que porto molts anys de treball de camp a l'espai públic, tendeixen a anar a la baixa. No és un fracàs, però sí que la festa es buida de gent. En canvi, quan això és oficial, això és, llàstima que les fotos són molt petites, això és una de les festes que ha tingut més èxit a Barcelona, festes oficials. Això és el Carnavalona, del Carlinhos Brown, inauguració popular festiva al carrer del Fòrum Universal de les Cultures 2004. 300.000 persones al Passeig de Gràcia en un acte de l'Ajuntament. Per què va ser un èxit? Perquè el control que es va establir sobre l'espai públic fou el mínim possible, donada una festa d'aquestes característiques. Van amagar la policia, no es veia. Van amagar les tanques. Estava ben dissenyada aquesta festa, oficialment dissenyada. Van aconseguir que la gent tingués una rèmora, una mena de sensació d'espontaneïtat. I tot estava dissenyat als laboratoris de l'Institut de Cultura, fins l'últim detall. Veieu que soc crític, però també sé reconèixer. Però, en canvi, quan no hi ha control, diguem-ho així, la creativitat es desborda. Això és un cap del nostre expresident en una forca. I només és el Carnestoltes, Podríem parlar de qualsevol altra manifestació. A Barcelona, un cop més, quan el Carnestoltes deixa de ser l'oficial, aquestes són fantàstiques, i passa a ser el petit Carnestoltes de barri, mireu quina cosa tan senzilla, quan ja no estem a la rua oficial, sinó que estem al carrer, és evident que hi ha control, és evident que aquesta festa s'haurà d'acabar una hora o altra, és evident que avui podrem menjar al carrer, lluny de tota norma, però mireu com canvien la fesomia, en aquest cas, de l'acte a l'espai públic. És evident que hi haurà la policia al final que decidirà quan s'acaba la festa. Us posaré l'última foto. Són bones, les fotos són bones. I acabem aquí. Aviam, control de l'espai públic o genealogia del control per l'espai públic. Ha arribat un moment on a les grans ciutats, les ciutats mitjanes teniu sort, encara no ha arribat, i tant de bo no hi arribi, a les grans ciutats el control de l'espai públic o la memòria del control d'aquest espai públic s'ha perdut. Si llegiu o consulteu qualsevol manual de normes de civisme, d'urbanitat, de plans urbanístics fins i tot, de plans de districte, de plans de cultura, de plans de turisme, de plans del que sigui, plans de la immigració, tots parteixen d'una concepció de l'espai públic molt rígida, molt encotillada, com si ens fes por a tècnics i a no tècnics perdre el control d'aquest espai públic. I s'ha demostrat, o sabem alguns antropòlegs i molts artistes, que desregulant l'espai públic, deixant que els músics de carrer toquin al carrer i demanin caritat, si se'n pot dir així, deixant que el pintor aquell o qui sigui faci el que sigui, deixant que els performers, deixant que les flash mobs, que són l'última, s'esdevinguin amb normalitat a l'espai públic, en molt poc temps la regulació aquesta d'aquests últims 2 mil·lennis s'esfuma. A la que... Però això no vol dir que... No estic demanant aquí un campi qui pugui,
estic demanant que perquè l'espai públic esdevingui un lloc de creativitat o un lloc d'interacció, de comunicació, de participació, s'ha de desregular. En el sentit que no cal proposar res més, sinó potser no intervenir tant i estar més en un estat d'alerta, o dit d'una altra manera, que potser les institucions es convertissin en espectadores i no la inversa. I per això acabo amb aquesta fotografia, quan els turistes han envaït Barcelona, de l'any 92 cap aquí, fixeu-vos de què s'ha queixat la gent a Barcelona. De que la invasió és l'espai públic i l'estan malmenant. Però els turistes, per sort que han vingut, perquè amb els immigrants no en tenien prou, han vingut a demostrar que l'espai públic, si volem que ho sigui de veritat, l'hauríem de gestionar entre tots. Aquest ésser, que va borratxo a les 12 del migdia amb un barret mexicà per la Rambla de Barcelona, és el que ens està dient que no tinguem por, o sigui que de la mateixa manera que deixem que els turistes arrasin amb la Rambla quan hi ha una final de la Champions i paralitzem la ciutat de cara a donar un servei a aquest estat excepcional de les coses, que és l'arribada d'un turista, que no deixa de ser com una festa, un estat excepcional de coses, hauria de ser per tothom. Això està molt desregulat. El turista, sincerament, quan el veieu, més o menys fa el que vol, i en canvi, parlo de Barcelona, el barceloní o l'europeu, té regulats els 365 dies de l'any en el seu propi espai públic. Volia acabar amb això. Volia comentar-vos una experiència molt breu que es fa a Londres, que té a veure amb un tema que el Ramon no ha posat a la introducció, que jo creia que era important, que és, d'acord, espai públic, cultura, creativitat, participació. Faltava diners, per mi, faltava el tema dels diners, és a dir, com es paga tot això? Doncs mireu, a Londres, pels que hi hàgiu estat fa poc, ho deveu saber, l'Institut de Cultura de Londres té la partida econòmica que té cada any de cara a fomentar la creativitat de l'espai públic. Espectacles de circ, dansa, videodansa, performers, el que vulgueu i més. Doncs què fa amb aquestes subvencions? No les dona, no les adjudica. Posa una oficina i espera que la gent que ho vulgui fer vagi a demanar-los. Això per un costat. Per l'altre, no prohibeix aquelles manifestacions a l'espai públic que no passen per l'Ajuntament. No les prohibeix, no les controla. I què aconsegueix amb això? Londres és un exemple i potser surt malament, però de moment què aconsegueix? Reeducar-nos a tots i totes en l'ús d'aquest espai públic. Lluny de la norma, potser hi haurà un període de descontrol del mateix espai públic, però en molt poquet temps tothom es farà responsable de la gestió d'aquest espai públic. Això els antropòlegs ho sabem, en pobles més comunals que el nostre, la plaça no està bruta, la gent no és incívica, la gent no demana caritat pels carrers, la gent és creativa, participativa, i a ningú se li acut posar una norma que digui com ha de ser aquesta participació. Bé, jo quedo a la vostra disposició després, amb el torn de preguntes, si us ha quedat algun dubte, i moltes gràcies per convidar-me.